¿Buscas casa y financiación al 100%? En el magnífico edificio Torre América, en el Parc Central de Torrent, ven a ver tu piso de lunes a sábado de 10 a 5 y domingos de 10 a 2. Ah, y al aperitivo, invitamos nosotros. Edificio Torre América. Entra y quédate a vivir. Les Falles de Torrent continuen sent un atractiu per a grans i menuts. La festa començà el dissabte de vesprada, on milers de torrentins es llançaren al carrer, alguns d'ells disfressats i amb molta ironia i crítica, per a protagonitzar la cavalcada del ninot. Sens dubte, l'acte oficial més festiu de tot el programa faller, que es viu de manera molt diferent per cadascú dels seus protagonistes. Jo és la primera vegada que vaig a veure la cavalgata sencera, perquè sempre l'he viscut des de dins de la falla, i l'any passat el de la carrossa va ser molt especial i molt emocionant. I avui jo crec que s'ho anem a passar molt bé també. Ja hem vist un poquet antes de vindre com anaven totes les falles i té bona pinta. Temes estrella com la llei antitabac, l'actual reducció del límit de velocitat, la bombolla immobiliària, l'absència de l'Hospital de Torrent o el tema predominant de la crisi han sigut els temes triats per les falles de Torrent per a fer el seu exercici anual de crítica que mou el món faller. Però la que s'ha emportat el primer premi a la crítica ha sigut la falla cronista amb Desubicats, mentre que el primer premi de comparsa ha sigut per a la falla Sant Roc i el de carrosses elaborades per a Ramon i Cajal. I anem de l'acte més festiu al que més aprofundeix en les tradicions i la història valenciana, el cant de l'Estoreta, que va tindre lloc el diumenge de matí a la plaça de Sant Roc. Acte que cada vegada desperta més interès no sols dins, sinó també fora de la nostra ciutat. Enguany, la festa ha rebut la visita del programa Cadafal de Ràdio 9 que ha retransmès en directe l'acte. Actuacions que fan els xiquets i que cada vegada són més elaborades com esta on es representa el misteri d'Elx. O esta altra on a més de la disfressa als xiquets se'ls ha pintat les seues cares per a simular una estàtua. Arriba l'hora dels premis i en esta ocasió el guanyador al millor conjunt ha sigut la falla La Cotxera i al xiquet més típic, la falla de l'Avinguda. Però siga com siga, a més dels premis, tots han tingut la satisfacció de mantindre un any més i cada vegada amb més força esta tradició.